Hola, molt bona tarda. Ja sabeu que aquí a la Furgo parlem cada dia de coses diferents, mai sabem què passarà i avui he vingut fins a l'Hospitalet de l'Infant per parlar de la primera fira de la cervesa, l'Hospi Beer. M'acompanya la regidora de Comerç, la Sílvia Pujol, per explicar-nos una mica els detalls d'aquesta fira que esperem que atregui moltíssima gent. A qui no li agrada la cervesa, no? Això és veritat. Bona tarda. Sí, la veritat és aquesta, que a qui no li agrada la cervesa? Aquesta és la pregunta. Bueno, t'explico una miqueta, si vols. I tant. La fira la fem el dia 14 i 15 de juny. Començarem a les 7 de la tarda, fins a les 12 de la nit. Tinc que dir que col·laborem, això ho fem amb la col·laboració d'Associació de Comerciants del nostre municipi. I què aportarà aquesta fira? Pues és per la dinamització comercial i bueno, per aportar molta gent i que la gent conegui el nostre municipi. Ara aquesta plaça de Berenguer d'Entença està super tranquil·la, però divendres i dissabte què ens podem imaginar, no? Tot de paradetes per poder anar tastant les cerveses. No sé si seran locals o artesanals. Bueno, posarem, hi ha 15 parades, amb 50 tipus de cervesa diferents. També hi haurà cervesa artesanal, que és la nostra, que és un noi que ha fet la cervesa, que es diu Hospi Beer, també. I també tindrem moltes parades de menjar, tindrem atraccions pels crios, i com a novetat i sorpresa, ficarem el divendres a les 8 del vespre un taller per als nens perquè aprenguin a decorar el que són les gerres de cervesa. És a dir, que podrem venir a veure, podrem venir a menjar, suposo que també hi haurà música una mica per dinamitzar-ho tot, no? Sí, també. També fiquem música, fiquem... El que és molt divertit és que són dos igis de les 7 fins a les 10 del vespre, bueno, dos quarts de 9, dos quarts de 10, vull dir, perdona, d'igis del poble, un és el Marcos Espinola i l'altre és el Fran Blanch, i que els hi donem les gràcies, que participin amb nosaltres, i després a partir de les 10 tindrà un concert en viu de les 10 a les 12, tant divendres com dissabte. Sabem ja qui seran aquests concerts? Bueno, un et puc dir que és el Passeig de Gràcia de Barcelona i l'altre és molt, més tipus soul, més... El divendres és més tipus per prendre una cervesa relaxat. El dissabte, no. O sigui que divendres serà un dia més relaxat i dissabte ja serà a tope. Sí. També pels crios hem ficat una atracció que es diu Palo Loco amb la seva xurreria al seu costat. No pot faltar, no? Una xurreria en una No. fira d'aquestes característiques. No pot faltar ni la xurreria ni el menjar. N'hi haurà formatges, n'hi haurà dos casetes, dos estancs de formatges, n'hi haurà molt menjar, molt tapeo, perquè la gent, clar, em veu, vol acompanyar amb alguna cosa de menjar, no? I aquí es ve a sopar. Molt bé. És la primera fira de la cervesa que feu aquí a l'Hospitalet. No sé, no? Des de l'Ajuntament, què va fer-vos pensar? Anem a fer-ho, no? Per què aquesta fira? Bueno, perquè bueno, jo porto comerç, una de les regidories és comerç, i necessitem el que és activar el nostre comerç, el nostre municipi. Què ens faltava per fer? Pues això i un cava vi. O sigui, que això ho farem al novembre, si tot va bé. Però ara, bueno, necessitàvem alguna cosa diferent. L'Hospitalet està tot inventat, no? Pues bueno, necessitàvem alguna cosa que no s'havia fet mai, que és la primera fira de la cervesa. I quina ha estat la rebuda entre, no, els habitants i els comerciants també? Una mica, hi ha aquesta sensació de ganes de que arribi divendres? Hi ha la sensació de que arribi divendres amb l'expectació que s'està creant. Els comerciants estan molt contents, és el que tinc que dir. El president està encantat de que es faci això. Però bueno, també nosaltres la volíem vincular també amb el que és amb la restauració. Però bueno, al final els restaurants, clar, s'espera tanta gent que van decidir millor doncs, algú fica alguna paradeta en si, però volien tindre els seus locals oberts. Llavors, doncs, bueno, està enfocada en comerç, tot en comerç. I les dates, perquè clar, 14 i 15 de juny, ja quasi entrant l'estiu, també amb l'inici de la temporada turística aquí a l'Hospitalet, que també és forta, s'espera també gent de fora? Això és el que estem buscant, que vingui molta gent de fora del nostre municipi. I el que nosaltres anomenem aquesta festa és el tret de sortida cap a l'estiu, no? És a l'inici de les festes. Perquè saps que l'Hospitalet, bueno, al municipi es fan moltes festes. Doncs aquesta és la primera, no? I això és el que volem consolidar l'any que ve. Això t'anava a preguntar, no? Defineixes com a tret de sortida de l'estiu, per la qual entenc que des de l'Ajuntament el que voleu és que sigui la primera però no sigui l'última. Molt bé, sí, és això el que estem buscant. I esperem que vingui molta gent. Convidem a la gent a que ens acompanyi aquests 2 dies, que de veritat serà per gaudir, i n'hi ha moltes coses pels crios, que ells podran fer una cervesa tranquils perquè tenen totes les activitats cobertes.
Deies, no?, que ara també el que us quedava per inventar aquí l'Hospitalet era el tema de la Fira del Vi, que t'he vist que anirà cap al novembre, si tot va bé, i que feu moltíssimes festes aquí a l'Hospitalet. Jo et vull demanar una mica la previsió per l'estiu, perquè si això és el que comença, què ens podem esperar durant els mesos de, bueno, finals de juny, juliol i agost aquí? Bueno, doncs tenim activitats tots els caps de setmana, a partir d'aquest cap de setmana. Llavors, si vols vindre a l'Hospitalet a veure qualsevol festa, en tindràs una. L'altre cap de setmana es fa les festes de les penyes, que són els joves, o les penyes, diguéssim, de l'Hospitalet, que fan la seva festa el dia 21 i 22, em penso que és. Després tenim també els tardeos dels joves, o sigui, els altres joves, és que n'hi ha diversos joves. Tenim les festes de Sant Roc, que són molt importants per nosaltres. Tenim de tot. Tot el que tu vulguis, a partir d'aquest cap de setmana, a l'Hospitalet estàs coberta. O sigui, moviment, sempre i sempre coses per fer. Tot, tot. Nosaltres ho intentem cobrir tot. És veritat que és un poble que tenim molta activitat, però bueno, ho fem per als nostres vilatans i perquè la gent de fora ens acompanyi. I entenc que també, no, ara que comentaves els joves, ho feu amb els vostres vilatans, però també fet per ells, no? És a dir, amb la col·laboració estreta sempre. Sempre, sempre estreta, penyes, festes, comissió de festes, joventut, o sigui, tots tenen les seves associacions i tots estan superimbrocats amb el nostre municipi. Doncs ja ho sabeu, ara parlàvem de la Fira de la Cervesa, aquest primer Hospi Whip, que esperem que sigui el primer de molts, no sé què he dit, Hospi Beer, anem a dir-ho bé. És l'Hospi Beer. Perquè ho entengui tothom, no? Que si ve gent de fora. Sí. Però això serà aquest divendres, aquest dissabte, però com ens deia la regidora, la Sílvia Pujol, que podem anar baixant cap a l'Hospitalet de l'Infant, que cada cap de setmana d'estiu, a part de la platja i el vent, tindrem moltíssimes coses, no? I al setembre també. El 6, 7 i 8 de setembre tindrem el Mercat Medieval, que també depèn de comerç. Doncs pues no teniu excusa per venir aquí a l'Hospitalet de l'Infant. No. Moltíssimes gràcies a la regidora Sílvia Pujol i amb vosaltres ens veiem ben aviat a la propera furgó. Adéu, adéu.